Des de fa unes setmanes i fins al proper 8 de maig, el Museu de Sant Cugat acull l'exposició Escultura Processos Ocults, una trobada entre diferents artistes del món de l'escultura que barreixen les seves creacions i art. Un equip de televisió de Sant Cugat Vallès-U ha volgut parlar amb el comissari de l'exposició perquè ens expliqui amb més profunditat en què consisteixen aquests processos ocults. També hem tingut una cita amb un dels artistes participants, el santcugatenc Pep Codó. Escultura Processos Ocults és el nom de la nova exposició que acull el Museu de Sant Cugat fins al proper 8 de maig. Un escenari perfecte per combinar l'art antic amb el més modern. El títol ja comença a intuir una mica o a deixar veure una mica quines són les intencions. Doncs escultura en singular, o en brot en singular, perquè volem parlar de l'escultura en general. I aquests processos ocults són totes aquelles coses que generalment no veiem. És a dir, com se fan les obres, en quins llocs es fan, és a dir, els tallers, les eines, les idees, etc. Però també neix amb l'intent de reivindicar l'art de l'escultura. En un moment en què es parla molt de cultura audiovisual, quan resulta que tenim molts més sentits que aquests, no? Tenim l'olfacte, el gust, el tacte. El tacte és fonamental, bàsic, per rebre informació. Volíem d'aquesta manera també reivindicar una mica aquests altres sentits que queden potser en segon terme en aquests moments, que són modes passatgeres, però que són fonamentals. Qualsevol cosa que estimem, no només la mirem i l'escoltem, sinó que ens hi acostem i la toquem. Un animal que estimes l'acabes abraçant. Però com podem portar això a la pràctica? A través dels textos ensenyem les idees. No? Què pensen? Per què fan el que fan? D'on treuen les seves idees, els seus plantejaments, els seus inicis de treball? Per transmetre-ho han necessitat la intuïció i la creació de fins a 8 artistes amb estils diferents i d'arreu de Catalunya, com Ernest Altés, Àngel Camino, Neus Colet o el mateix santcugatenc Pep Codó. La meva idea era fer una cosa diferent del que he fet fins ara, precisament. És a dir, treballo habitualment en pedra i la pedra té un procés molt laboriós i molt de mà, és a dir, és molt manual. I això volia provar d'evitar-ho, és a dir, ja en aquests moments és possible gràcies a unes màquines que en diuen robots de control numèric i volia que la idea que tens primera abans de fer una escultura i el resultat final s'estalvies tot el procés manual. Per què? Perquè ser més fidel, per poder ser més fidel a la idea i també per estalviar interferències. La idea de l'escultura surt de l'observació, diguem-ne, d'una part d'un element molt industrial, que són les tapadores dels pots d'olives o de llaunes de conserves. Tenen un interès per mi molt important perquè tècnicament són perfectes. Aquests elements metàl·lics manipulats vaig aconseguir doncs, a base de maquetes fer un projecte que m'interessés prou com per passar-ho a pedra, que és el meu material normal, que és aquesta pedra negra d'aquí, que amb l'acabat final he intentat no reproduir, però sí que recordi una mica l'origen de la idea, que és aquestes tapadores metàl·liques. Faig bàsicament per complaure idees que tinc habitualment amb stand-by en el cervell, és a dir, jo diria que el nostre cervell és un dipòsit on s'acumulen vivències i coses al llarg de la vida i algun dia surten, afloren en forma d'escultura perquè sóc escultor. Llavors, el que pretenc és explicar aquesta història. L'escultura, de la manera que l'executo jo, que és en pedra, és molt físic el treball. Llavors, vol dir que, clar, com més gran sigui, pitjor. Però també he volgut provar aquest sistema que us he explicat de treballar el treball amb robot de control numèric, que és una tècnica nova, almenys en pedra, i espero que això ajudi i algun dia poder fer
tenir la idea, fer la maqueta i que les màquines facin l'escultura. Jo, el món de l'art, per mi ho és tot. És a dir, per una banda, quan viatjo o quan veig una exposició de pintura o d'escultura, m'emociona i jo crec que m'enriqueix i em fa més persona, més home. Això amb la part receptiva, amb la part del treball, dóna sentit a la meva vida.